que clavada. Molt bé. Per allà, per allà. Crec que ho hem de complicar encara una mica més, això. Joan, pel mig! Sí. Molt bé! Realment és allò Copet de gas. el cos bé i quan estàs en alt dius, Ja està. és que no... Va, us vaig a provar-ho, tu. Cop de gas. Perquè hi ha un giro tot, ja veuràs, mira. Tira-li, tira-li. Després sempre vaig. En moto, Joan, vas en moto. Ei, molt bé. Déu meu! Fem aquesta pujadeta, la volteta? Op, perill. Que fàcil que és, tio. Que fàcil que és, tio. Hòstia, Que sí. difícil, eh? Molt bé. Aquí no sé cap comentari, però ho hem fet molt bé. Sí, home, sí. Tens net ara per entrar.